reunió en la PAICAM assessorades amb el Miguel Arenas, amb la Laura Palai i la Maria Sardà, que substitueix la Neus Ram, que ahir ens vam enterar que ja no era directora del departament, i us expliquem les percepcions que tenim i les coses que hem parlat. La percepció en general és bona perquè creiem que és una persona que des del principi ha reconegut que l'ICAM té febleses, que no li podrem donar la volta a tot d'avui per demà, però que la Laura Palai aquesta es compromet a intentar anar canviant de mica en mica les coses que ella veu que està malament i que li puguem transmetre a nosaltres. El Miguel Arenas ha fet un resum de les 4 reivindicacions principals que volíem portar a la reunió d'avui, perquè ja ens havia demanat que més que fer el seguiment de les reunions anteriors que li expliquéssim quina era la nostra raó de ser avui amb ella i demanar aquesta reunió. Per una altra banda, la Maria Sardà, aquesta gairebé no ha pogut participar de la reunió perquè en realitat l'han nomenat ahir i a més ni en l'ICAM la coneixen a la Maria. Hem tingut el privilegi de conèixer-la abans i us expliquem les 4 reivindicacions que ha explicat el Miquel Arenas. Que en els processos d'IT, quan es donen altes mèdiques per part de la inspecció, continuen tenint bloquejats els metges de capçalera la possibilitat de donar una nova baixa per una altra patologia i dins els mesos posteriors a la inspecció, i que per tant això provoca que les persones, tot i que estan malaltes i tot i que estan patint una nova malaltia, el que han de fer és anar a l'ICAM amb l'informe del metge de capçalera perquè l'ICAM li ratifiqui la baixa. El problema que hi ha amb les malalties, amb els síndromes de sensibilitat central i que el Miquel ha dit, avui no entrarem en si les unitats funcionen o no, però que està clar que mai l'ICAM resol que es dona l'alta a la malalta perquè se li recomana incapacitat perquè l'INS ho estudiï, sinó que sempre són altes però per tornar a la feina. I malgrat que aquestes persones malaltes vinguin amb informes que acreditin que el grau és 3 o de molta severitat, no tenen en compte aquests informes mai. I per tant el Miquel Arenas deia, demanem de l'ICAM que alguna vegada doni credibilitat a la malaltia de la persona i sí que digui que mereix que s'estudiï si li toca una incapacitat. Un altre tercer tema era sobre les malalties mentals. És l'única circumstància en què s'està, o la circumstància en què l'ICAM sempre recorreix a consultories privades per dictaminar si la persona ha d'estar en alta i que a més sempre és el mateix. O sigui, el que fan és, jo truco a la consultoria privada des de l'ICAM per dir que a aquesta persona se li ha de donar de l'alta o se li ha de negar la incapacitat permanent o que se la revisi la incapacitat permanent que ja tenia atorgada perquè ara ha presentat una milloria. Mai és per continuar la baixa. I el quart tema era el tema de l'impacte de gènere. Sabem que hi ha moltes més dones afectades per l'ICAM, és a dir, que moltes més dones que van a l'ICAM són les que tenen les altes injustificades o les denegacions d'incapacitat. El Miquel Arenas s'ha compromès a portar un estudi perquè no el portaven, però sí que acredita que els 80% dels judicis que porta el Miquel Arenas o el col·lectiu Ronda són de dones que tenen aquesta situació de denegació d'incapacitat o d'alta injustificada. Aquí la Laura Palai ha dit que és veritat que per ella l'ICAM ha de ser una manera de fer política i entendre el que passa a l'ICAM per saber el que passa darrere a les empreses i quines són les relacions laborals dins de les empreses amb els treballadors. I llavors aquí hem fet una intervenció demanant que quan una persona se li dona l'alta se sàpiga en quines circumstàncies s'ha de reincorporar, si aquesta alta ha de ser gradual, si ha d'estar en tasques limitades o amb unes recomanacions que faci que aquesta persona no es posi més malalta pel fet de tornar a la feina. També ens diuen que no tenen la capacitat d'incidir en el que faran les empreses un cop l'ICAM dona l'alta i llavors els hem dit que siguin conscients que si ells donen l'alta sense saber com actuaran les empreses un cop li han donat l'alta a aquesta persona, que potser es converteixen en provocadors d'incapacitats futures, ja que aquesta persona, com que no s'incorpora amb totes les garanties de poder treballar sense que la feina li perjudiqui,
acaba sent una incapacitat total, o permanent o absoluta, i no una cosa parcial. I ens ha dit que és veritat que ens ha dit literalment l'ICAM no ha de ser una trituradora, com dient que ara sí que ho és, i que la gent arriba molt trinxada, per tant s'ha de saber tot el que passa abans d'arribar a les persones a l'ICAM. Hem parlat de l'abonament de les despeses per desplaçament, que estaria bé que ja que són les mútues, moltes vegades les que citen els malalts, que facin a les mútues posar que tenen els malalts drets a reclamar l'abonament del desplaçament, i que diem que a part que molta gent no té aquesta informació, la gent que sí que té la informació i ho reclama moltes vegades no arriba a cobrar aquesta despesa, o sigui que no es compleix amb el que diuen. Que els metges s'identifiquin, perquè moltes vegades no van identificats, que es faci una publicació anual de les activitats de l'ICAM amb els pressupostos i amb el finançament total. Ens diuen que això sí que està, però li diem a la Laura Palai que des del 2014 que no ho fan i que ho mirarà, perquè ja entenia que no ha de ser complicat complir amb això que demanem. I també li fem entrega del document que va rebre la Rosa, on posa que hi ha que es gasten 943 milions d'euros en el control de les ITs. Han quedat flipats, han dit que el departament té un pressupost total de 8 milions d'euros i que no saben ben bé a què correspon aquests 943, però que ens intentaran donar resposta, que no saben si hi ha en aquests 943 milions salaris de treballadors de l'ICAM o propis edificis de l'ICAM que els mantenen. Els hi parlem de la llei de protecció de dades i de la resolució que també té la Rosa, conforme el 20 de novembre els hi donaven 2 dies a l'ESGAM per retirar el consentiment implícit de les cartes i que s'ha de dir que sigui el contrari, que si el pacient explícitament no diu que dones les seves dades no es pugui entrar en el seu historial clínic. Aquí ens diu la Laura que s'ha sancionat a treballadors i treballadores directament per aquest tema, que ella és com la propietària de les dades del fitxer de dades i que per tant estarà molt a sobre, que si ens entenem que hi ha vulneració d'aquest dret i centra els historials clínics de les malaltes que ho comuniquem. Després la Montse ha comentat que moltes vegades els pacients quan anem a l'ICAM ens diuen que no sembla que estiguem malaltes, que tenim molt bona aparença i que som molt guapes i estem molt morenes i portem talons. Doncs ella ha dit que si hay imbéciles en todos lados, ahí también, y que en fin, puntos suspensivos. Però bueno, que ho tindran en compte. Donem les resolucions al Parlament, el Xavi ha fet entrega de les resolucions al Parlament en què s'aproven tots els punts de millora de l'ICAM que ja ve de fa molts anys i els hi recordem perquè ho tinguin allà present com a una cosa que ja estava establerta. La Rosa, per últim, demana que es tracti humanament a les persones dins de l'ICAM i ella sí que aquí ens ha apuntat que hi ha alguns casos de violència, sobretot a Lleida, que va acabar una persona havent de ser tractada a l'hospital per la violència que havia patit després de que una persona malalta o un familiar d'una malalta l'agredís. No obstant, reconeix que això no és l'univers, sinó que és un cas puntual i que és veritat que es té la concepció de que les persones que anem a l'ICAM totes fem teatre i això torna a ser un univers el rumor o el mite de que totes les malaltes fem comèdia i que això segurament seran algunes persones que passa però que no és l'univers. I ja està, que ens posarà en contacte amb nosaltres per tenir futures reunions i contestar-nos a totes les coses que ha quedat pendents de dir-nos. Apa, adéu!